Som gent d'Igualada, gent com vosaltres, i que com vosaltres volem també una Igualada que avanci, en futur, on viure, treballar i ser feliç. Som l'equip més preparat i més potent i més il·lusionat que es presenta en aquestes eleccions municipals. Som un equip de ciutat, una llista que va molt més enllà dels partits polítics. Un equip format per persones que tenim la nostra pròpia trajectòria professional fora de la política. Que si fem el pas d'estar en política és perquè volem i perquè ho sentim amb el cor i amb el cap, perquè volem oferir tota la nostra experiència a la nostra ciutat, per ser útils, en definitiva, per ajudar, per assumir responsabilitats, per fer avançar Igualada. Les eleccions del 28 de maig van d'escollir entre dos models de ciutat. Van d'escollir entre nou o vell, entre futur o passat, entre inèrcia o impuls. Estem preparats per fer el nou impuls ara. Ens presentem a favor d'Igualada. Per això us anuncio que vull fer un gran pacte. Un gran pacte amb els ciutadans i ciutadanes d'Igualada. Un gran pacte per fer avançar Igualada. Un gran pacte per compartir aquest projecte per Igualada. Els millors anys d'Igualada estan per venir, no en tingueu cap mena de dubte, i nosaltres els farem possible. Som el nou impuls, som-hi i visca Igualada!